Nosaltres som d'Aigües de Mataró, però som una empresa 100% pública. I dins de ja que feien també l'Iwater, aquí al costat, doncs hem pensat que, bueno, que era una bona idea explicar els nostres dos projectes. Anirem una mica ràpid perquè hi ha poc temps i volem explicar moltes coses. Vale? A Mataró hem fet un projecte d'estratègia de ciutat intel·ligent que es diu Mataró 2022. Vale? Els projectes smart no només són projectes tecnològics, sinó que han de servir per a alguna cosa més que només la tecnologia. Els objectius en part són millorar la vida dels ciutadans, modernització de la gestió pública, on entraríem nosaltres com a Aigües de Mataró, i promoure un ecosistema innovador i competitiu. El plantejament que hem fet de transformació de la ciutat, doncs, és construir la visió de que volem que Mataró esdevingui a llarg termini, el que comentàvem, la tecnologia com a facilitadora de la transformació, que la transformació, això és molt important, s'ha de fer pels ciutadans, perquè tot l'altre, si no té massa sentit, que sigui de forma oberta, inclusiva i participativa, que integri tots els àmbits de cultura, urbanisme, educació, turisme, comerç. És un projecte dissociat que ens hi hem de sentir tots integrats i és una oportunitat per fer les coses d'una manera diferent, més smart. Llavors, dins d'aquesta estratègia d'innovació urbana, que abarca totes les ciutats i diferents iniciatives de la ciutat, doncs nosaltres com a Aigües de Mataró, que és el que us he comentat, que nosaltres som d'Ajuntament de Mataró, doncs venim a explicar dos projectes que us explicaran els meus companys. Per què escollim aquests dos projectes? El projecte Giswater ens fa molt d'il·lusió d'explicar, perquè és un projecte que s'hauria de fer més, perquè és un tema col·laboratiu entre el món municipal, el món privat, el món mixte, cosa que són iniciatives que s'han d'explicar perquè jo penso que és el futur. A vegades des del món municipal ens quedem molt tancats i val la pena aquesta col·laboració, i a part que ha sigut una col·laboració, ara ja som 11 companyies d'aigües, vale? I pretenem que siguem moltes més i pretenem construir un estàndard. Vale? I a més amb programes open source sense llicències, que això també és molt important. I llavors us explicarem també la lectura remota de comptadors en base a que hi ha moltes companyies que ja estan amb lectura remota de comptadors, però el que ens diferencia a nosaltres és el grau d'implantació i l'autonomia que tenim envers els fabricants. Això ara us ho explicaran els meus companys. Comencem amb el Giswater, que us ho explicarà el meu company, en Josep Portero. Hola, bon dia. Bueno, ara us explicarem aquest projecte. Aquest projecte, com ha dit el company David Serra, un projecte col·laboratiu. I bueno, una mica per entrar en context, explicar-vos que bueno, Aigües de Mataró doncs, aplica la tecnologia de sistemes d'informació geogràfica. Ja des de l'any 1993 estem treballant amb aquesta tecnologia, concretament amb un projecte que van començar sols, després vam fer una col·laboració amb Aigües de Terrassa, també va intervenir en el cas Aigües de Castellbisbal. Bé, aquest projecte va estar viu fins a l'any 2016, era una tecnologia basada en codi privatiu, concretament una tecnologia Autodesk, però que al llarg d'aquests anys ja vèiem que doncs, sorgien alguns aspectes que ens feien reflexionar sobre la necessitat d'evolucionar aquest projecte. Bé, amb el Pla Director de Sistemes d'Aigües de Mataró vam identificar aquesta necessitat i bueno, vam prendre una decisió, orientar el projecte cap a una tecnologia de codi obert i sobretot consolidar el sistema d'informació geogràfica com un sistema d'informació corporatiu 100%. A més, doncs millorar tota una sèrie d'aspectes, millorar la gestió i la qualitat de les dades, tenir una major capacitat d'anàlisi i representació i també una oportunitat per poder generar nous serveis tant a nivell de la nostra organització com de cara al ciutadà. Bé, quan vam començar a veure què hi havia una miqueta en el mercat, i quins projectes de codi obert hi havia d'interès,
vam trobar el projecte GISWater, un projecte liderat per la enginyeria Vegeo, el qual ja tenia unes iniciatives importants a nivell internacional i experiències a nivell de Catalunya, el qual una de les seves característiques en aquell moment quan ens vam acostar al projecte era molt, molt evolucionat en temes de model hidràulic. Bé, llavors, el que vam avaluar tot un conjunt de companyies que estàvem a darrere al final del projecte Netaqua Netsanea, la possibilitat d'acostar-nos a aquest projecte, col·laborar amb aquest projecte i aportar tot aquest know-how, tota aquesta experiència del projecte Netaqua i del saber fer de les diferents companyies, intentar aportar-lo en aquest projecte. En aquell moment, quan vam fer aquesta auditoria, vam convidar altres empreses en les quals treballaven amb altres sistemes que no eren Netaqua Netsanea, treballaven amb MicroStation, Intergraph, alguns amb una base de QGIS. I bé, ens vam plantejar fer aquesta migració, aquesta auditoria, a la qual al final el resultat va ser que ens vam formar aquesta associació de companyies, que és la GISWaterCAT, formada per Banyoles, Vic, Aigües de Mataró, Castellbisbal, Fisersa. Bé, en total aquestes 10 companyies, les quals amb el desenvolupador Vegeo i amb col·laboració també de l'entitat de l'Associació Catalana de Tecnologies de la Informació Geoespacial, doncs vam decidir tirar endavant aquest nou projecte. Bé, avui en dia, a novembre del 2018, perquè us feu una idea, nosaltres tenim un compromís dintre del desenvolupament d'aquest projecte d'estar plenament operatius a gener de 2019 amb aquesta plataforma, en totes les seves capacitats. Perquè us feu una idea, en el territori actualment, doncs, bueno, cobrim aquests municipis conjuntament i bueno, una població de 1.400.000 habitants, que el que nosaltres pretenem és que això es faci molt més gran, que aquest projecte col·laborin cada cop més companyies a nivell de Catalunya. Bé, per entrar ja una mica en matèria del que és GISWater, explicar que GISWater el podríem situar amb aquest element central. El seu nucli és una base de dades espaial, concretament Postgres de codi lliure, amb un mòdul PostGIS, que a nivell d'Aigües de Mataró ens permet fer la màxima integració amb tot el conjunt de tecnologies que tenim en la nostra empresa. Bé, també ara explicar ja més concretament quins són els dos entorns de treball que quan una persona o una organització fa la implementació a la seva organització. El primer que trobarem és aquest entorn de manteniment, de delineació, d'on es fa l'inventari, d'on col·loquem aquestes dades, on s'ha escollit com a software d'escriptori QGIS, i d'altra banda sobre aquest QGIS es carrega mitjançant un plugin el mòdul GISWater, que aquest és el que ens aportarà totes les funcionalitats del sistema. També disposem en aquest mateix entorn d'aquesta plataforma, tenim un entorn web mitjançant el qual podem publicar diferents mapes temàtics a partir de les dades que tenim en la nostra base de dades. En aquest cas hi ha una petita vista del sanejament de Mataró i una vista petita també al fons que es pot veure del cas de l'abastament. Aquesta plataforma també està pensada en entorn offline, de manera que els equips que estan a treball de camp puguin accedir en tot moment a les dades. Bé, si entrem ja en una descripció de les principals funcions que disposa el sistema, i n'hi ha moltíssimes, podem dir que tenim un rol de consulta i edició, on a partir d'aquestes dades, aquestes utilitats que es carreguen en el sistema, els nostres operaris poden fer el manteniment de la xarxa. Després tenim un altre rol, que diem d'operacions i manteniment. Podem destacar, en el cas de l'abastament, hi ha funcionalitats que permeten fer les operacions de tancament d'aigua de la xarxa de manera automàtica, o per el cas del sanejament, del clavegram, doncs podem fer aquests perfils
dels diferents col·lectors de la ciutat en tot moment, entre moltes altres prestacions de nivell. Després també disposem d'unes eines d'utilitats dedicades a l'entorn de la planificació. Les persones que es dediquen al món de aquesta estratègia de planificació de les obres o de les actuacions, en tot moment poden introduir-les al sistema de tal manera que a més permet tenir una connexió amb la base de dades de preus, en aquest cas de l'ITEC, i preus personalitzats per el cas d'Aigües de Mataró, dels quals a més tenim en tot moment, podem veure l'inventari patrimonial de la xarxa o llançar aquestes fitxes de pressupost orientatives en qualsevol moment. Bé, una altra funcionalitat que ja havia destacat i que està molt evolucionat el sistema és el tema del model hidràulic. Tots sabem de l'inconvenient quan tens que fer model, la digitalització que pots fer sobre aquests sistemes. En el cas de Giswater això ho millora moltíssim i sense necessitat d'obrir els softwares EPANET, SWIM o EGRES de manera directa, llença un fitxer, rebem aquests resultats i aquests resultats es poden veure de manera automàtica a QGIS, la qual cosa simplifica molt aquests treballs. És multiescenari i multioperativitat, podem tenir tants enginyers com vulguem treballant contra aquestes dades i crear tots els escenaris que siguin possibles en funció de l'anàlisi que desitgem realitzar. D'altra banda, tenim la funcionalitat web que ens he comentat abans, que pots fer una configuració d'aquesta, hi ha un back office on tu fas la preparació d'aquests mapes prèvia a la publicació. Tens tota una estructura de capes que, com he dit, la pots configurar a gust, pots realitzar qualsevol tipus de consulta sobre els elements de la xarxa, pots filtrar per explotació, pots que és multiexplotació, i com us he dit, també des d'aquest mateix entorn els operaris de camp poden realitzar les maniobres de tancament que vulguis realitzar en el servei. Bé, per finalitzar, explicar les múltiples avantatges d'aquest projecte. D'una banda, podríem dir a nivell de software, com el més interessant, que ens permet fer un salt molt important i passar d'aquest trànsit, d'aquest viatge en aquests anys que hem fet del CAT al SIC, passar a ser un sistema d'informació veritable. Des del punt de vista de la sostenibilitat econòmica, el que pot representar aquesta estratègia d'inversió compartida entre totes les companyies i com disminueixen els costos que eren molt elevats en el llicenciament de software. Des del punt de vista de perdurabilitat, aquesta estratègia que pretenem entre aquestes companyies que hem iniciat aquest projecte aconseguir que Giswater es converteixi en un estàndard de facto del sector dels serveis. I d'altra banda, aquest posicionament estratègic, que al final la reflexió és que assolir aquesta integració de sistemes i amb la millora de la qualitat de les dades, que les dades comencin a treballar per donar-nos realment informació d'utilitat i veiem que se'ns obren una gran oportunitat per crear nous serveis que millorin tant a temes organitzatius, d'eficiència, com al final la qualitat del servei que pot rebre el ciutadà. Bé, això és tot el que hi ha a nivell de Giswater. Com us he dit, si esteu interessats, aquí està present també el desenvolupador BGO, que és el que està tirant endavant aquest projecte, juntament amb les 10 companyies d'aigües que estem treballant. Bueno, moltes gràcies. Si preguntes... Sí, si hi ha dubtes i preguntes, o si ho fem al final de la sessió. Vinga. Vinga. Hola. Bueno, no m'han presentat, sóc en Paco López, el responsable de lectures de l'àrea sistemes, i us anem a presentar el projecte de telelectura comptadors, que com bé diu en David, és el que ens diferencia de les demés companyies, és la gran integració que tenim entre els sistemes comercials nostres i els diferents sistemes de telecomunicació i de telelectura amb els comptadors electrònics. Bueno, primer fem una petita història.
tot va començar el 2001, que Aigües de Mataró es va començar a plantejar la utilització de començar a fer compres de comptadors electrònics. Inicialment el que vèiem de possibles millores que era, doncs que potser tindríem un millor volum de dades, la velocitat de la lectura, evitàvem l'error humà i potser un canvi estratègic amb la companyia. O sigui, ja ens obríem d'intentar passar del mecànic cap a l'electrònic. Vale? Però això, el 2001 que vèiem, doncs que tenia unes certes implicacions, com són la... ens obligava a adaptar tots els nostres sistemes, que estaven adaptats als comptadors mecànics, a fer tot una conversió a nivell de sistemes d'informació cap a adaptar-nos a aquesta nova electrònica. Vale? Avui dia què tenim? Pues actualment què tenim? Tenim un parc de comptadors de 58.000 comptadors. D'aquests 58.000, el 24% encara és mecànic, però ja hem aconseguit arribar a un 76% d'electrònics. D'aquest 76% d'electrònic, ja tenim el 57% de comptadors amb telelectura. Vale? Després, dintre dels comptadors electrònics que podem tenir, tenim diferents tecnologies de comunicació. Tenim la tecnologia Wall-by, que és la de que hem d'anar a camp a llegir aquests comptadors, i després tenim els diferents tipus de telelectura. La primera telelectura que vam implantar va ser la telelectura GSM, que vam començar a implantar als grans consumidors, a bateries molt grans. Després vam començar a implantar la xarxa ràdio. A diferents nuclis de població ens interessava aplicar aquest tipus de tecnologia. I després, a partir de 2016, vam començar a implantar la tecnologia GPRS i és on hem donat un salt qualitatiu a nivell de telelectura, que ja tenim 19.400 comptadors. I són comptadors que tot aquest 57% que arriba a ser uns 25.000 comptadors es llegeixen diàriament. Vale? I després estem començant a fer proves en una nova tecnologia que és la Narrowband IoT, que és una tecnologia que encara és un pilot, però és una tecnologia que ens permet, té una alta penetració de la senyal. I llavors tenim jocs, per exemple, amb molta dificultat de que la senyal arribi als nostres comptadors i estem fent proves de pilot per solucionar aquests casos de difícil accés. Després de tot aquest recorregut des del 2001 fins ara, 2018, ja podem constatar que és una bona solució. O sigui, que això ens millora. O sigui, i què podem dir que ens millora? Que podem definir i analitzar els diferents patrons de consum, podem fer detecció de fuites, detecció de fraus, controlar el correcte dimensionament del comptador en casos específics i, a més, controlar problemes d'infraestructura al nostre parc de comptadors. Com per exemple, podem controlar possibles manipulacions, anomalies internes, problemes de comunicacions. Tot això no seria possible si no fem una evolució tecnològica. Si nosaltres comprem un producte molt bo, amb molta capacitat, però el nostre software no va de la mà, al final no podem aprofitar tot aquest avantatge. Vale? I què hem hagut de fer? Pues hem hagut de desenvolupar uns aparells, unes aplicacions per TPU. Són les aplicacions que utilitzen tots els operaris per anar a llegir Wall-by aquests comptadors electrònics. I què permet? Pues, sobretot està integrat totalment amb el nostre sistema comercial d'Aigües de Mataró. I què permet? Permet llegir els comptadors via Wall-by, poder registrar actuacions sobre qualsevol anomalia a camp, definir observacions, avisos, referents a la lectura o a qualsevol punt de lectura. O sigui, ja no... Abans, que teníem? Lectors. I ara passem de tenir lectors i inspectors. O sigui, aquesta aplicació els hi permet a l'operari que va a camp, a més de llegir el comptador que ens permet facturar, fer un registre de com està la instal·lació, si hi ha alguna anomalia... Vale? I després, aquesta és la banda de camp, una aplicació per un terminal mòbil. Després, què tenim? Backend. O sigui, necessitem unes eines, un mòdul de lectures, per tota aquesta informació poder fer un control i un anàlisi i després poder-la explotar. I que tenim un control global de lectures, que és el que encarrega de catalitzar totes les lectures diàries, analitzar-les, processar-les i ajuda a la presa de decisions, com per exemple detectar fuites o possibles fraus. I després tenim una aplicació que és un control de consums que es dedica únicament al tema de controlar les lectures per a la facturació i preparar-les i integrar-se totalment amb el sistema de facturació d'Aigües. El que he comentat fins ara, o sigui, el mòdul de lectures que tenim que ens,
que ens proporciona? Pues una integració total amb el sistema comercial d'Aigües de Mataró. Està totalment enllaçat al sistema d'atenció al públic com al sistema de facturació. Un anàlisi i control d'infraestructures de l'electura. Nosaltres, per exemple, ens trobem amb una bateria de 50 comptadors i ens fallen 3, nosaltres aquell dia sabem quins 3 comptadors ens han fallat. Per què? Perquè tenim l'integració. Si no tinguéssim aquesta integració, sabríem que potser 3 ens fallen, però no sabem ubicar-los ni detectar-los. Un anàlisi i control de lectures, un anàlisi i control d'alarmes, i després el mòdul també ens proporciona un front-end. I el front-end què és? Pues, a més de totes les eines que ens proporciona i ens ajuda al nostre de la feina, també podem oferir a l'abonat. Són unes dades afegides que li podem proporcionar, com per exemple, li podem donar el consum diari, una informació afegida al nivell de consum, en funció del perfil de l'abonat, si és un industrial, si té molt interès a saber com treballa el seu comptador, li podríem oferir una informació més concreta, un servei d'alarmes, li podríem definir, per exemple, als abonats si té una possible fuita, i després també es podrà definir el tipus de comunicació envers l'abonat, si el podem comunicar vers SMS o per correu electrònic. Després ho expliques tot això? Sí. Bueno, després, tot això és un pas. O sigui, ara tenim el 76% de comptadors electrònics, però Antoni Abril, el responsable de lectures, us explicarà una mica cap on anem. Una mica. Hola, bon dia. Bueno, com ha dit el Paco, el meu nom és Toni Abril. Bueno, fins al 2015, tota la lectura bàsicament estava enfocada només a la tecnologia GSM. Les lectures es feien quan es necessitaven per poder fer les facturacions. A partir d'aquest any, doncs, ja vam veure que hi havia uns equips consolidats que podien oferir un sistema de lectura ferm i potent, com per tenir lectures diàries. Vam estudiar el parc de comptadors i vam veure que teníem prous elements com per poder implantar aquest sistema i tenir uns bons resultats. Ens vam fixar un objectiu inicial del primer any, doncs, assolir uns 8.000 comptadors, que es va aconseguir assolir. I a partir d'aquest any, doncs, hem anat invertint. La direcció també ha apostat molt perquè es puguin fer aquestes inversions amb aquestes compres d'aquests 300 equips més o menys any per poder fer aquest sistema de telelectura. I any rere any, doncs, hem anat assolint les cotes que ens havíem fixat. Actualment estem en aquesta dada, aquests 26.000 comptadors, que és la suma dels que fem diaris, més la suma dels GSM, que aquests de moment només s'estan fent en el moment de fer la facturació. Actualment, doncs, com ha comentat el Paco, doncs, estem treballant ja amb aquest nou sistema d'anar robant que ens permet assolir lectures en llocs on fins ara, doncs, ens era impossible perquè la cobertura era molt baixa, no teníem prou la capacitat de transmissió de dades, doncs, no era prou estable com per pogués arribar-nos. Tenim un equip de proves que el proveïdor de comptadors, doncs, ja ens ha facilitat i estem treballant amb ell. De moment hem plantejat una sèrie de punts concrets que tenim a la ciutat, que són els que volem provar per veure la fiabilitat d'aquest sistema. Bueno, pues, bàsicament, la informació aquesta, com ja també ha comentat ell, doncs, està enfocada una mica als grans consumidors, que són els que actualment disposen a la pàgina web de tota la informació, però evidentment és una cosa que haurà d'anar arribant a l'usuari final, que és el client domèstic o comercial, que podrà tenir uns valors a la pàgina web de diaris per poder tenir aquesta informació, pel nostre propi personal d'atenció al client, que podrà constatar la informació per poder realitzar canvis de noms o lectures o baixes de comptadors, podrà accedir a aquesta informació. I, bueno, bàsicament, és tot el que us puc dir. Paco, vols continuar tu? No, ja està, aquí s'acaba tot. Doncs, bueno, moltes gràcies i adéu. Està apagat? No, està bé. Buenas. Sí. Una pregunta. Abans d'implantar la telelectura amb GPRS, fèieu proves de qualitat de la senyal, de connectivitat, o directament us hi llançàveu i després veieu com anava? Vam tenir un equip de proves, com estem fent amb el Narrowband, i el vam tenir instal·lat en diverses bateries i es va anar fent proves en diferents punts de la ciutat. Evidentment, la senyal
telefonia mòbil, des de que es va implantar el primer equip ara, jo crec que ha millorat i cada vegada serà més de més qualitat i molt més extensa. Però sí, es van fer proves prèviament i de fet, quan ens vam decidir per la implantació, ja teníem clar de que tindríem uns bons resultats i així es va ser. Vull dir, sí que és veritat que en llocs on, per exemple, doncs, teníem el dubte de que la comunicació seria òptima, doncs es va acabar confirmant. Bateries que estan en un menys 1, o bateries que estan a darrere de portes RF, o bateries que estan molt a l'interior dels edificis, on a nosaltres a vegades, inclús per parlar, ens és difícil. Doncs ja està. No, a més, nosaltres som molt versàtils en aquest punt. O sigui, ens anem adaptant al nivell de cobertura de segons operador, segons... Nosaltres fem proves, però tenim la flexibilitat aquesta de que podem anar variant. O sigui, igual que la cobertura o la senyal fluctua, doncs nosaltres ens anem adaptant també a aquests casos. Un moment, amb aquesta línia també t'haig de dir que inicialment els equips de lectura ens venien amb unes targetes SIM d'un proveïdor de telefonia mòbil i vam arribar a la conclusió que aquest proveïdor de telefonia mòbil a Mataró no era el més potent. En la qual cosa vam decidir canviar de proveïdor de telefonia mòbil i vam millorar molt més la senyal. I ara actualment tots els equips que ens estan donant problemes els estem migrant a l'altre proveïdor. No cal dir noms. Hola, jo del Narrow Band, com que sóc molt ignorant d'aquest tema, volia preguntar unes quantes coses. També s'ha de, diguem, contractar un operador perquè et doni aquest servei? Aquesta era una pregunta. L'altra era costos esperats respecte al GPRS i al GSM, diguem. L'altra cosa és, em sona que la freqüència de lectures ha de ser més baixa, em sona, però no ho sé. I l'altra qüestió és la disponibilitat tant tècnica dels aparatos com d'aquest ample de banda, diguem. No sé si... El tema de costos, actualment, crec que només hi ha un únic operador, que és el que està una mica ficat, que em sembla que és Vodafone, crec que és, ara per ara és l'únic, i encara no és un tema que estigui molt, molt ben definit. Nosaltres, de moment, l'equip que tenim és un equip de proves, cedit pel proveïdor, i nosaltres, de moment, no tenim encara una valoració de costos. La informació que tenim és que serà molt més baixa que la del GPRS, perquè tu no contractaràs una línia, sinó que contractaràs un volum de dades. I en teoria, segons les explicacions que es van donar, fa dues setmanes que vam estar en una presentació que es va fer a Madrid, a l'empresa Canal Isabel, la explicació que es donaven tant els proveïdors com ells mateixos és que els costos seran més baixos. El que deies de la quantitat de comptadors, sembla que la pregunta anava amb les unitats de comptadors a llegir o el volum de El nombre de transmissió de sí, en principi, ells estan parlant de que no es poden estressar tant els equips com seria amb una tecnologia GPRS. Però bueno, el que sí que és cert és que els comptadors acumulen una informació i que te l'envien un cop al dia ja tens els valors de dades que potser necessites. A vegades també un excés d'informació no sé ben bé si és realment molt útil. I hi havia una altra pregunta... Vale. Això, de moment, l'únic proveïdor de comptadors que s'ha brindat a oferir aquest producte és Contazara i, en teoria, a primers del 2019 tenen previst treure ja al mercat el comptador amb el xip integrat. De moment, sí. Una difícil pel Josep. Qui és el següent a la llista del GIS Watercat? Home, és una mica complicada. En sabem que hi ha forces empreses que estan trucant a la porta, que estan interessades, de tota dimensió. Hi ha de molt petites i alguna de molt gran. Diguem que estem encara en converses, però que sí que crec que podem ser una mica optimistes, il·lusionats amb el projecte, perquè aquest projecte es pot fer gran. No puc contestar-te molt, molt, amb molta precisió.
Bé, doncs tanquem aquesta xerrada que hem fet de la presentació dels projectes i sapigueu que si algú està interessat a Aigües de Mataró com a empresa pública, sempre tenia les portes obertes perquè pugueu entrar quan vulgueu i preguntar el que sigui. Moltes gràcies.